Per què estàs tan tens, Potter? Veuràs, el meu pare i jo hem fet una aposta. Jo li he dit que crec que no duraràs més de 10 minuts al torneig. Però ell diu que no. Diu que no passaràs dels 5 minuts. M'importa un rave el que pensi el teu pare, Malfoy. És fastigós i està amargat. I tu ets patètic. Patètic? Ai, no fora! Què ha passat? Com t'atreveixes a voler maleir algú per l'esquena? Ets un merdeta, un covard, ets escòria, un moixoleta! No, jo crec que és una fura. Ensenyant? Això d'aquí és una alumna? Més exactament, és una fura. Jo crec que és una fura. Espera, gràcies. La meu pare no s'aguantarà. És una memòria, professor. A l'Astor! Podria explicar coses del teu pare que serien fins i tot estrejar-me els seus cabells. A l'Astor! Això no acabarà aquí. Mai utilitzem la transfiguració com a mètode de càstig. Segur que el professor